energètica no oblidem que una de les seves mesures més importants és l'ajuda al petit i mitjà empresari, aquella família que està passant un moment en problemes. Els criteris d'assignació de crèdits són diferents, els de qualsevol entitat bancària normal, podríem dir. El microcrèdit és ràpid, avui dia és necessari malauradament per moltes famílies i ho tindríem a l'abast del Ganes. Això tenim una nova proposta de financiació per a les famílies que, tot i que no és desitjable, el bo seria que no hi hagués deute, però si l'han de fer, que aquest deute no sigui per enriquir un consell de direcció, no sigui per la banca de milionaris, per no una banca que en comptes de pagar el 4 o el 3% pagarem el 1% i que a més a més aquest 1% sabrem que serà destinat a obra social. Camins que ara s'esvaeixen